Així, vostè és un soldat. Per qui lluita? Amb la U-32, manada per Perry, des del 21 al 27. I som a l'any 2027. Exacte. Després em van destinar reconeixements, La seguretat... mare, els quina últims anys parida. manat per John Connor. I l'enemic era? Un sistema de defensa per ordinador construït per... Ho sento. Construït per la SAC-Nord per sistema Cyberdin. Ja, i aquests ordinadors creuen que poden vèncer matant la mare del seu enemic. Matant-lo a ell, de fet, abans que hagi estat concebut. Una mena d'avortament retroactiu. Aquest Silverman és la pera. La setmana passada va tenir aquí dins aquell paio que havia cremat el seu Ei, planet. calla. Llavors, els ordinadors per què no van matar en Connor? Per què aquest pla tan complicat amb el Terminator? No tenien cap altre remei. La seva xarxa defensiva estava destrossada. Hauríem guanyat. No n'hauríem tret res de pelar en Connor llavors. Els calia esborrar tota la seva existència. I llavors van prendre el complex de laboratoris i van descobrir aquell, com es deia, equip de desplaçament en el temps? Exacte. El Terminator ja hi havia passat. En Connor em va enviar per interceptar-lo i després van fer explotar tot allò. Vaja, i com tornarà vostè? No puc. Ningú no tornarà. No passarà ningú més. Som només ell i jo. I per què no ha portat cap arma? Alguna cosa més avançada? No té pistoles de rajos? Pistoles de rajo. Ensenya'm alguna mostra de tecnologia futura. Es passa nu. És per alguna cosa del camp generat per un organisme viu. No passa res, mort. Per què? Jo no vaig crear aquest fotut aparell. D'acord, però aquest cyborg és de patat. Envoltat de teixit viu. D'acord. És un material de primera. Podria fer carrera amb aquest paio. Veuen com és de sòlid el seu paper? No necessita cap prova. La majoria d'al·lucinacions paranoides són complexes, però aquesta... Per què ha assassinat les altres dues dones? La majoria d'arxius es van perdre a la guerra. Skynet no sabia gairebé res de la mare d'en Connor. El seu nom complet, on vivia... Ells només sabien la ciutat. El Terminator es limita a ser sistemàtic. Tornem al moment Escolti, que... ja li he dit prou coses. He contestat les seves preguntes. Ara he de veure la Sarah Em Connor. temo que això no depèn de mi. Llavors, per què estic parlant amb jo vostè? puc estar. Qui té el comandament aquí? Sisplau. Calli! Encara no ho han entès, oi? Ell la trobarà. Només fa això. És la seva feina. Vostès no el poden aturar. Ell passarà a través seu i anirà directe al coll d'ella i li arrencarà el cor! Doc, Deixi'm! Deixi'm anar! Ho sento.